Aquesta és la tercera ponència que fem d'aquest cicle de converses que Blanquerna fa en col·laboració amb La Vanguardia. I avui tenim el plaer de tenir amb nosaltres Òscar Camps, el fundador de la ONG Open Arms, i ens parlarà sobre el seu projecte i, sobretot, contestarà les preguntes dels nostres estudiants i les preguntes les inquietuds que els estudiants de Blanquerna de la nostra facultat tenen. I molt amablement ha accedit a explicar-nos el projecte, però també contestar a les preguntes. La dinàmica de la conversa serà, abans, Òscar farà un 10 minuts, 15 minuts d'explicació de lo que estan fent ara Open Arms i qual és la trajectòria del projecte. I després tindrem una moderadora, que és una alumna del grau de comunicació audiovisual, Alicia Miquel, que tindrà la responsabilitat de donar la paraula als estudiants de tots els graus que faran preguntes específiques a Òscar Camps. I al final veurem si queden algunes preguntes també del públic que podem recollir en el xat del Zoom i farem una miqueta més de recorregut sobre l'obra d'aquesta ONG. Però ara presentem un moment a Òscar Camps. Òscar Camps és natiu de Barcelona, és d'aquí, és català, és un empresari del sector marítim, té una empresa que dona treball a més de 600 persones sobre socorrisme tant en piscines com en platges. I el seu recorregut professional està dintre d'aquest àmbit. Però en el 2015, després de veure una foto d'un nen ofegat en una platja del mar Egeu, es va mudar a Lesbos per conèixer la tragèdia humanitària que s'estava vivint en aquell moment per les persones que intentaven arribar a les platges de Lesbos a través del mar Egeu. Va recollir un grup de voluntaris i va fundar Open Arms, que és l'ONG que encara dirigeix. En el 2016 va entreprendre una nova missió, en aquest cas en el Mediterrani, perquè era el Mediterrani l'àrea on més immigrants des d'altres països intentaven arribar, les costes, per exemple, d'Itàlia, i on la tragèdia en aquest moment era més greu. I des d'aleshores està intentant salvar moltíssimes vides. Es compten més de 60.000 vides salvades en el mar que sense l'obra d'Open Arms no havia sigut possible. I ara dono la paraula a Òscar Camps, que ens explicarà el seu projecte. Moltíssimes gràcies, Òscar. La paraula és teva. Gràcies, Geòrgia. Moltes gràcies a tots i a totes els que esteu assistint a aquesta petita xerrada que intentaré fer-vos i aclarar-vos, sobretot si teniu tot tipus de dubtes o qüestions que sempre us han passat pel cap i que mai heu tingut l'oportunitat de fer-les o d'aclarir-les. Estaré encantadíssim d'atendre tantes preguntes com calgui, no tinc cap pressa. Intentaré ser breu amb la meva exposició per no agotar-vos gaire, perquè prefereixo respondre preguntes, com li comentava a la vicedegana, prefereixo respondre inquietuds que no explicar-vos el meu rotllo, hablar de mi libro. Ja sabeu, la majoria, possiblement teniu idea de què és Open Arms. Open Arms és una resposta ciutadana davant d'uns fets que ens van avergonyir a tots durant un període, el 2015. Més que una ONG, va ser una resposta ciutadana, va ser una acció d'uns quants socorristes que més endavant, al cap d'unes setmanes, ens vam haver d'organitzar administrativament com a organització, com a ONG, perquè no ens fessin fora d'aquell país. Aquí va començar la persecució que hem estat rebent contínuament any rere any i tot just només fa 5 anys que vam començar aquesta acció. És curiós que ara, en aquest període tan complex, en aquest període tan difícil, en aquest període de pandèmia, en aquest període de Covid, que ho ha tapat absolutament tot. Comentàvem que no tot, lamentablement, no tot és Covid, que continuen havent-hi situacions complexes, continuen havent-hi desnonaments, continua havent misèria, continua havent pobresa, continua havent morts al mar, continua passant absolutament el mateix que estava passant, però sembla que s'hagi aturat el món i el món no s'ha aturat. Perquè tingueu una idea del complex que és tot. Mentre estàvem en pandèmia,
vaixells de pesca europeus i asiàtics esquilmaven mentre estàvem en quarantena, Àfrica tenia quarantena, estàvem esquilmant els bancs de pesca de Senegal. Casualment, ara aquests pescadors que tenien que pescar en aquests bancs de pesca ara ja no tenen peixos i els seus caiucos estan arribant a Canàries, portant gent que es queda jove, que es queda a l'atur. Vull dir que estan passant moltíssimes coses de sota d'aquesta manta que és la pandèmia de Covid-19, que sembla ser que tapa absolutament tot i que dona la capacitat d'amagar la vulneració o violació de convenis i de drets humans per part d'administracions i països i lamentablement ho estem patint. Com Open Arms no ens és aliè al Covid-19 perquè hem estat treballant moltíssim amb aquesta campanya del Covid. A la primera onada del març vam fer 25.000 PCRs a més de 400 residències de gent gran a Catalunya. Eren en aquells moments els avis els més vulnerables i vam decidir donar un cop de mà aquí a casa, tot i que no estava dintre de la nostra idea inicial com a organització, però sí que defensar la vida dels més vulnerables i protegir la vida dels més vulnerables està dintre del nostre camp d'acció i de la nostra prioritat, i en aquell moment es va convertir en prioritari els nostres avis. Així és que, del Covid ens vam poder adaptar, vam poder fer aquests 25.000 PCRs. Amb aquesta segona onada ja portem 33.000 PCRs a les escoles, més de 15.000 tests massius a la població en general i de fet, ja sumat tot, portarem uns 72.000 PCRs fets, que com a organització que no s'hi dedica, que no es dedica a actuar aquí al primer món, a casa, doncs no està malament l'esforç que hem pogut fer, però no hem aturat les nostres missions al Mediterrani. Hem seguit intentant salvar vides al Mediterrani perquè semblava que no havia ningú, però sí que hi eren. El que no hi havia són vaixells humanitaris que estaven fent aquesta tasca, tots bloquejats per l'administració italiana, per motius diversos completament il·lògics i simbòlics, com podia ser que vaixells que han rescatat més persones de les que diu el certificat del barco, increïble, que et puguin dir que no, és que hi ha un naufragi i hi ha 50 persones, però tu només tens certificat per 30, què fas amb les altres 20? Les deixes morir perquè hi ha un paper que diu que quan els convenis internacionals diuen que els nàufrags no ocupen plaça ni de tripulants ni de passatgers, doncs imagineu-vos la quantitat de trampes administratives de les que és capaç de fer una administració o un govern per tal d'intentar que es continuï parlant del Covid i que no es parli de les arribades, dels morts i dels desapareguts d'aquestes persones que fugen per diverses causes de situacions de conflicte, de pobresa, de guerra o fins i tot per motius del canvi climàtic. Així és que el nostre projecte es va ampliar. Al principi, com us deia Jorge, ens dedicàvem a lluitar per rescatar vides, per salvar vides al mar i en aquests 5 anys hem hagut d'aprendre no només a seguir lluitant i a defensar-nos de tot el que se'ns acusa, sinó també a lluitar per no tenir que salvar-les, a lluitar per involucrar administracions, a lluitar per denunciar el que no s'està fent. I ho hem fet de moltes maneres. Vam ampliar un projecte que no existia, que es diu Origen. Origen és un gran projecte. Amb aquest projecte intentem dotar de recursos les comunitats d'origen per construir alternatives reals i així també salvar vides, perquè aquests pobles d'origen d'Àfrica d'on surten aquests fluxos migratoris calen intervencions. I si el canvi global evidentment comença per un canvi local i si partim que els desplaçaments són la causa de la necessitat d'escapar d'una situació de violència o, com us deia, de guerra, de pobresa o de crisi climàtica, les accions han d'anar orientades al territori d'origen per tal de reduir desigualtats i tot el que provoca els fluxos migratoris, intervenir, interferir, i volem que les persones no es vegin obligades a jugar-se la vida per escapar d'una realitat insostenible, com podríem fer aquí. I per això el projecte Origen busca donar suport a agents que són dinamitzadors i són capaços de crear i innovar solucions a les pròpies comunitats. És un gran projecte, és un projecte nou i és una aposta molt pràctica per acompanyar totes aquestes persones que intenten fugir i que realment l'únic que els mou és
bàsicament una foto d'un parent, un conegut, en una xarxa social penjada des d'Europa, on es veu aquest senyor o aquesta senyora sota la Torre Eiffel vestit amb un xandall de marca al costat d'un cotxe de marca i ho vam dir, he triomfat, no? He arribat a Europa i he triomfat quan no és cert, no? Quan segurament, evidentment, estarà en una situació d'irregularitat, no tindrà permís de residència ni permís de treball, podrà ser deportat, estarà detingut, evidentment tindrà moltes mancances, però de tot això no se'n parla, no s'acostuma a parlar, no? Del drama del viatge. No? I, bueno, que hem d'informar, doncs, dintre d'aquest projecte d'origen, també hem d'informar dels perills que té la migració, que moltes vegades queden silenciats en aquestes fotos. No? Ningú en parla dels que han estat a la presó, de tot el que han hagut de passar a la presó, no? De totes les humiliacions, violències i vexacions que han hagut de passar a la presó, no les volen recordar i no les volen explicar. El mateix passa amb aquest periple, amb aquest viatge tan perillós. No? Aquestes persones que es veuen obligades a passar fronteres entregant-se a grups delictius, a grups armats, a traficants, que evidentment abusaran de tota la realitat, abusaran de la seva confiança, els robaran, els hi faran qualsevol barbaritat, els deixaran tirats i hauran de continuar aquest viatge, però no explicaran totes aquestes perversions del viatge perquè no ho volen, no? Perquè no cal, explicaran que han arribat i que ja estan a Europa. No? I evidentment això confon i fa que moltíssims dels joves, a més d'invertir grans quantitats de diners en aquest viatge, que pot ser mortal, puguin tenir èxit desenvolupant projectes sostenibles al seu territori que puguin ser innovadors i que puguin ser capaços de generar fins i tot llocs de treball, no? Perquè estem parlant de 10-15.000 euros per un viatge, que per un senegalès és una fortuna, no? És una hipoteca i podria fer moltíssimes coses. No? Però, evidentment, per aquesta gent és molt més fàcil accedir al seu smartphone, perquè tots tenen un smartphone, i veure les aplicacions que tenim aquí a Europa, perquè són les mateixes aplicacions que utilitzen ells, veure les plataformes digitals i Netflix i les sèries i veure tot el que veiem aquí a Europa. I per ells és molt més fàcil saber quan juga el Barça, quin dia i a quina hora, a través d'una aplicació, que sapigué que al poble del costat fan falta 25 joves perquè estan construint una zona hotelera. No? S'han de desenvolupar encara molt les tecnologies i s'han de desenvolupar projectes que innovin i que ajudin a projectar-los. No? I aquí és on estem. No? Però no solament tenim aquest projecte, sinó que també tenim el projecte que més ens toca, no? El projecte que més bona sensació ens genera, que és invertir en la gent jove, no? Invertir en estudiants, invertir en el futur, que seria l'educació per la llibertat. No? Amb el projecte d'Educació per la Llibertat treballem per sensibilitzar els joves, els estudiants, i hem arribat ja a més de 90.000 estudiants, a més de 1.500 escoles de tot el territori nacional, d'aquí i de fora. I vosaltres sou la base d'un futur més just, tot el que estem parlant, de totes aquestes vulneracions i dels drets humans. Els joves sou la base d'un futur més just i això és molt clar. I clarament que el canvi està a les vostres mans i la participació vostra és clau. Nosaltres anem a les escoles i intentem generar aquest esperit crític des dels 7 fins als 70 anys. Mai es perd, però la vostra generació és important i és vital perquè les coses canvin. Ja fem tard i, per tant, hem de començar a canviar mentalitats. Sou vosaltres els que teniu la capacitat de generar noves condicions de justícia de benestar social. Nosaltres hem fet tot el que hem pogut, la nostra generació, però ara us toca una mica a vosaltres. I si no l'exerciu i no es lluita dia a dia, els drets humans es perdran. I hem de treballar perquè això no passi. I hem de tenir tots la sensibilitat i l'esperit crític i les eines necessàries per poder defensar i ampliar aquests drets, que són drets que han costat la vida de 70 milions de persones. Són drets que els nostres avis van defensar amb la seva vida, amb la seva sang, i que nosaltres estem perdent sense adonar-nos, com si creiem que tot ens ha vingut de franc, que tot ens ha vingut regalat, i no és així. S'ha lluitat moltíssim per arribar aquí i ara s'està perdent a poc a poc. I tenim un discurs xenòfob al carrer, un discurs, un relat que guanya, un relat tabernari que guanya des dels extractes socials més baixos per la ignorància i per la poca o per la por al pobre, la por al diferent. I aquest relat l'hem d'anar guanyant a poc.
I bé, estem intentant, a través d'utilitzant, amb el seu dia Open Arms va créixer utilitzant les xarxes socials i hem arribat a tants joves a través de les xarxes socials. Ara toca arribar a tothom a través de les plataformes de televisió digital. I estem intentant fer tots els documentals que calgui per intentar transformar la realitat aquesta que ens han fet veure tan tendenciosa, que diuen que rescatamos migrantes en el mar. El mar, les aigües internacionals, la paraula ho diu, són aigües internacionals. Doncs no, no són internacionals, són de tots, menys dels negres, que són els únics que són il·legals o immigrants a les aigües internacionals. Té nassos la cosa, de com s'ha pervertit fins i tot no només els convenis internacionals, sinó també es perverteixen les paraules, perquè, en fi, en tot cas, a les aigües internacionals qualsevol vida en perill és una vida en perill, és un nàufrag, i després ja en parlarem quan arribem a terra, depèn a quin país arribem, en quina situació administrativa es troben aquestes vides. És com si ara diguéssim, no, és que hay que rescatar noruegos. Ah, vale, no, y ahora hay que rescatar deportistas porque hay una regata y luego pescadores, no, son vidas, en definitiva. Per tant, aquest relat s'ha d'anar canviant i jo crec que l'hem de canviar des del coneixement, des de la sensibilitat i des de la solidaritat. I per això aquest projecte d'Educació per la Llibertat fa que aquest esperit crític pugui rebel·lar-se i dir, escolta, no, això no és així. Aquests drets no són els drets d'ells, són els drets nostres i els hem de defensar perquè, si no, els vostres fills no gaudiran de gairebé cap. I si els podem defensar i fins i tot ampliar, doncs serà un èxit social. I vaja, fins aquí no vull allargar gaire més, ja porto 17 minuts donant-nos la xapa, així és que prefereixo que em passeu preguntes si convé, vist de gana, i aquí estic per intentar aclarir tot el que pugui. Moltíssimes gràcies, Òscar. Ha sigut superinteressant. M'ha semblat molt interessant quan has parlat de les xarxes socials com aquest mirall, aquesta imatge de lo que és un èxit per les persones que algunes persones ensenyen quan venen aquí i esconden una realitat tan dura que és tan diferent de lo que es projecta en les xarxes socials, que m'ha fet recordar, ara diré alguna cosa personal, però m'ha fet recordar quan als anys 80 anàvem a visitar la família, la meva mare és de Iugoslàvia, anàvem a Iugoslàvia i quan arribàvem sense la Ferrari tothom es sorprendia perquè segons els anuncis de la RAI cada italià tenia una Ferrari i aquesta era la realitat falsa que projectaven als altres països que pensaven que venia a Itàlia. Era venir a Itàlia i tindre una Ferrari. Avui en dia és pitjor aún perquè hi ha les xarxes socials que projecten aquesta imatge que la majoria de les vegades no és la realitat. Gràcies, Òscar. Superinteressant aquesta ponència, però ara dono la paraula a Alicia Miquel, que serà la nostra moderadora. És un estudiant del grau de Comunicació Audiovisual. Alicia, tens la paraula per poder donar torns a les preguntes dels estudiants. Gràcies. Perfecte. Moltíssimes gràcies. I gràcies, Òscar. Alicia, tens el micròfon tancat. Si l'obres... No se m'ha sentit? No, sisplau, si lo pots continuar a repetir, sentirà. Gràcies, Alicia. Deia que moltes gràcies i ara donarem pas a la Candela Martínez, que és alumna del grau en Periodisme y Comunicación Corporativa. Hola, buenos días, Óscar. Gracias por recibirnos. Y mi pregunta es, ¿cuándo llegará el día en que organizaciones como Proactiva Open Arms deben dejar de realizar las labores que llevan a cabo en el mar? Gracias. Bueno, pues esperemos que trabajamos, como te decía, no solamente para salvar vidas, sino para no tenerlas que salvar, ¿no? Para que la Administración, los países que conforman esta Unión Europea, se comprometan a cumplir con esos convenios internacionales a los que se suscribieron, ¿no? Entre los 50 y los 60, ¿no? Y los 70. Así es que ahí estamos, ¿no? Yo creo que mientras consigamos que el testimonio de estas personas a las que se les vulnera todos sus derechos
llegue a la población y cuando, como de la misma manera que el agua hierve de abajo para arriba, pues el cambio político vendrá también con el mismo sistema, ¿no? De abajo arriba, de sensibilizar a la población, a la ciudadanía, y esta a su vez sensibilizará a sus políticos locales, a las administraciones locales, y esta a su vez pues, a las autonómicas o a las nacionales, ¿no? Hay que empezar a sacudir un poco la conciencia y empezar a explicar y a traer el testimonio de lo que ocurre, y cuanto más se sepa, cuanto más veamos cómo se vulneran estos derechos, más vergüenza pasarán algunos de los representantes políticos que permiten que esto ocurra, ¿no? Hasta ahora cualquier excusa es buena para tapar todo lo que pasa. Tenemos en Canarias 2.000 personas que llevan semanas en un muelle durmiendo en el suelo y sin autorizar a las periodistas a que nos pasen mucha información. Así es que intentar tapar, silenciar todo lo que ocurre, yo creo que en la época de las redes sociales, en la época de la comunicación, no va a ser posible, ¿no? Entonces yo creo que poco a poco la verdad va a llegar, les guste o no. Nosotros la traemos a través de los periodistas que llevamos a bordo y queremos que poco a poco pues, bueno, iremos mostrando esa realidad y que haya un espíritu crítico social y que exijamos a nuestros representantes políticos que se hagan cosas y que cambie la política migratoria, ¿no? Y no hay una fecha determinada, porque nosotros solo somos un granito de arena en este mar y lo que sí que intentaremos es hacer todo lo que podamos, lo que esté en nuestras manos, dada nuestra pequeña y limitada capacidad, ¿no? Hay otras organizaciones muchísimo más grandes que nosotros, que llevan muchísimo más tiempo que nosotros y que deberíamos exigirles también su participación en este sentido, ¿no? Hoy en día, confrontar contra la administración o contra gobiernos, todos sabemos que tienen consecuencias, nosotros las sufrimos, pero no todos están dispuestos a desgastarse de la misma manera, ¿no? Por lo tanto, desde aquí intentamos pues hacer lo que toca, denunciar cuando se vulneran estas situaciones a quien sea y como sea, ¿no? Y evidentemente las consecuencias las sufrimos, pero aún así seguimos, ¿no? Llevamos 5 años, yo creo que poco a poco se han notado cambios y poco a poco se irán notando más, pero será vuestra generación la que realmente dé el salto, ¿no? Por lo menos para eso estamos trabajando. Moltíssimes gràcies, Òscar. Ara donarem pas a la Mar Baró, que també és alumna del grau en Periodisme i Comunicació Corporativa. Gràcies, Alicia. Jo no sé si li he respost bé la Candela, però si en tot cas hi hauria alguna aclaració, doncs ja m'ho dirà. Perdoneu. Tranquil. Primer, Òscar, deixa'm fer-te un enorme agraïment per la tasca que fas i que feu des d'Open Arms. Crec que falta més gent com vosaltres en aquest món. La pregunta que jo et faig és: consideres que nosaltres, com a societat, estem insensibilitzats perquè no existeix una major reacció social? I també, respecte a aquesta major reacció social, com valores el paper que exerceixen els mitjans de comunicació amb la vostra tasca? Creus que juguen un paper important i no ho estan visibilitzant correctament? Bueno, no és que faltin més persones com nosaltres, ja hi són aquestes persones, són vosaltres. El que passa és que cal que us activeu, no? De la mateixa manera que quan jo estava sentat al sofà de casa meva el 2015 i em deia la meva filla: per què no vas a ajudar-los, si ets socorrista? I jo deia: home, sí, com si fos tan fàcil ara anar cap allà, és un altre país, ja pots comptar. Doncs mira que fàcil va ser, que si som capaços de vèncer aquesta resistència que ens autoimposem mental, de la comoditat, de la bombolla, de l'espai on estem, no? De l'espai de benestar on estem instal·lats i que creiem que nosaltres no podem fer res. Hem de trencar amb aquesta dinàmica del que no podem fer res. Sí que podem. Qualsevol cosa que es pugui fer és molt, qualsevol gest que es pugui fer és molt important. Mai sabràs el que és capaç de desencadenar el teu gest, mai sabràs el que va ser capaç de desencadenar la foto d'Ailan, mai sabrem el que serà capaç de desencadenar qualsevol acció de les que fem. No sabem si algun nen dels que hem salvat el dia de demà serà un gran cirurgià que salvarà la vida a qualsevol, com podria ser a la teva filla o a la meva neta, no? Per tant, a partir d'aquí intento contestar-te la resta de preguntes, no? O sigui, no és que falti gent, sinó sou vosaltres i us heu d'activar, us toca activar-vos, heu d'implicar-vos en causes, perquè la vida és això, una causa, no?
el tractament que hem rebut dels mitjans de comunicació no sempre ha estat adient, no sempre ha estat el mateix. Nosaltres el que hem fet ha sigut convidar periodistes a cada una de les 78 missions que hem realitzat. Per què? Doncs perquè creiem que és important que els periodistes tinguin accés a la informació des de la primera línia, creiem que és important que la ciutadania tingui la informació des de la primera línia tal com està passant i també creiem que és important que davant de la situació tan complexa amb la que treballem, que és el límit de la frontera, el límit totalment legal i que està dintre de les i sobre els drets humans. No? Així doncs, perdoneu que ha hagut un tall, així doncs, aquesta és la base més important, no? Poder comunicar des del minut 1 i de forma sincera i de forma clara i transparent, però una cosa és la informació que poden proporcionar els periodistes i una altra cosa són els mitjans de comunicació, com tu bé dius. No? Els mitjans de comunicació són tendenciosos i en molts casos es deuen als seus finançadors, no? Als seus promotors o a qui creguin que s'han de veure, no? El sistema. No? Això passa. No? I, de fet, el tractament no que rebem nosaltres, sinó que aquestes persones que rescatem reben en molts casos és molt tendenciós i és per generar una corrent d'opinió ja negativa d'entrada. No? Etiquetar aquestes persones, com fèiem amb els menes, de sensibilitzar-los, deshumanitzar-los a un menor d'edat, un menor que pot tenir 14 o 15 anys, no deixa de ser un adolescent o un jove, un nen o una nena, no? Deshumanitzar-lo i anomenar-lo mena és la primera regla del canvi de discurs. No? I el migrante il·legal, no? Hòstia, migrante il·legal o migrante econòmic. No? Aquestes etiquetes són molt tendencioses. No? No sabem de què fugen. En tot cas, cada persona tindrà la seva realitat i ho hauríem de saber. No? Jo he conegut noies que fugien de l'ablació de clítoris. No? Com s'anomenen aquestes persones que fugen de l'ablació de clítoris? Li posem una etiqueta. I per què fugen? Doncs fugen perquè si no es deixen amputar, doncs què passarà? Doncs que es convertiran en unes pàries dintre de la seva societat, no es permetran escolaritzar, quedaran fora del sistema educatiu, quedaran recluïdes fora de la seva família i quedaran a mercè del carrer. Per tant, han de buscar un altre lloc per viure. No? És lamentable, però és així. No? Però, en canvi, és més fàcil etiquetar a tots, com deia al principi, no? Enmig de la mar, migrantes il·legals, o clandestinos, o econòmicos. No? Per tant, hauríem d'anar amb compte i hauríem de saber identificar aquests discursos que tenen una intenció, i quasi sempre és un discurs xenòfob, que tenen una intenció xenòfoba o que defensen ideologies que poden ser perilloses per tots. No sé si t'he respost, Marc, però la pregunta era llarga i complexa també. Moltes gràcies. D'acord, moltes gràcies. Doncs ara donarem pas a la Natàlia Catan, que és alumna del grau en Global Communication Management. Natàlia, pots fer la teva pregunta. No hi és, la Natàlia? Té el micròfon apagat. Alicia, si vols llegir tu la pregunta de Natàlia, probablement no pot connectar-se. Si us plau, Alicia, si la pots llegir. Ok. Doncs la Natàlia pregunta: quins diríeu que han estat els majors reptes a l'hora d'intentar comunicar-se i tenir més impacte o abast en les persones? Doncs possiblement l'ètica. L'ètica amb la difusió de segons quina informació, de segons quines imatges. No? Aquí tens un conflicte a vegades que dius, bueno, has de fer arribar el que està passant, és tan dur de dir, és tan difícil de pair, de mastegar, com nosaltres ho veiem i com ho hem d'informar i comunicar amb la mateixa duresa que nosaltres ho estem veient i vivint, o potser ho hem d'adulcorar perquè sigui millor, no? O no posar aquesta imatge. Aleshores,
Si no posem aquesta imatge, no som capaços de transferir la realitat que està passant amb la crudesa amb la que està passant. I aquí és on tens el primer conflicte ètic de dir, ostres, tinc que defensar a la persona que li estic vulnerant el dret si és que l'estic exposant davant de mitjans de comunicació el seu patiment, com la mare d'aquest nen, d'aquest bebè que se'ns va morir fa unes setmanes i que aquest vídeo donà la volta al món, doncs aquí teníem el primer conflicte, bueno, el primer no, un altre conflicte ètic de què hem de fer, però és que és així de dur, és que no podem amagar-ho, és que aquesta és la realitat, és que això és el que justament no volen que se sàpiga. I aquest conflicte el resolem d'aquesta manera. Escolta, creiem que és un mal menor i que si la gent se n'adona i pateix les conseqüències o pateix de la mateixa manera que ho estem patint nosaltres, doncs haurem aconseguit sacsejar les seves consciències. Si no posem aquest vídeo i ho amaguem, estem sent còmplices del que està passant. Estem deslluint o tapant o intentant apagar la crudesa que tenim al Mediterrani. Dintre de la pròpia organització tenim aquests debats que són interessants i que fan que de vegades ens arrisquem i exposem aquestes imatges, però no som nosaltres qui les exposem, sinó són els propis periodistes que portem a bord del nostre vaixell, que són lliures de fer el que creguin convenient, perquè nosaltres no censurem mai ninguna informació. Per tant, gairebé sempre són ells els que difonen les imatges, però bé, no deixem de tenir aquest conflicte, que és el més important de tots. Però clar, si tinc en compte que la foto d'Ailan, que va ser molt dura i molt real, ens va commoure tant que gràcies a aquesta foto hem pogut rescatar 61.000 persones del mar, doncs escolta, benvingut sigui, no? Moltes gràcies, Òscar. Ara donarem pas a l'alumna del grau en Global Communication Management, que es diu Sílvia Pasqual. La meva pregunta és si us heu trobat en algun cas una estratègia de comunicació que no funcionava o si heu tingut alguna vegada una crisi de comunicació i si és així, com l'heu solucionada. Gràcies. Si et soc sincer, sempre hem comunicat com ho hem viscut, directament. O sigui, les xarxes socials no les porta un community manager, les porta Laura Lanuza, i jo porto les meves directament. A través de les nostres xarxes socials surten les notícies que vosaltres veieu per la tele. Si jo faig un tuit i explico el que està passant en aquell moment, automàticament aquest tuit queda reproduït en diverses agències de comunicació i es creen notícies del tuit, sigui quin sigui. A vegades és de caràcter purament irònic i polític i de vegades és seriós, és notícia perquè està passant al mig del mar. Però hem sigut sempre transparents amb l'emissió de la nostra informació. Directes, transparents i immediats, instantanis. O sigui, tenim internet a bord dels nostres vaixells i la connexió és constant a qualsevol punt. Per tant, intentem que sigui d'una forma natural i directa. A vegades ens hem gravat com un selfie i hem estat explicant la notícia directament i aquesta notícia la emitim a les xarxes socials i d'aquí la treu la nostra notícia si la posa a les nostres notícies. Per tant, nosaltres no tenim campanya de comunicació, sinó som pràcticament un mitjà d'informació, perquè estem davant on es produeix la notícia i nosaltres el que informem és de la notícia, del que està passant. No venem un producte, no venem una marca i expliquem el que passa, el que ens trobem. Per tant, és més informació i la informació normalment ha de ser és que tinc la connexió, a través del telèfon, perquè aquí el wifi el port va fatal. No et preocupis, Òscar. I cada vegada que em sona una trucada tinc que parar-la i tancar, perquè si no se'm desestabilitza la connexió. Però el que li deia a la Sílvia, que és la gestió de la informació i les campanyes de comunicació pot ser per merchandising o pot ser per alguna cosa concreta, però fixa't que quasi mai nosaltres ni contractem a ninguna empresa per demanar diners ni encarreguem campanyes de captació,
sinó nosaltres ens rebem les donacions de la societat civil perquè volen donar-nos-la i no acceptem ni siquiera socis, no? Som donants o donants recurrents. I, per tant, fugim una mica del tradicionalisme i del sistema de campanyes, no? Ara, això sí, informem de tot el que passa, de tot el que ens passa, no? Al moment. Moltes gràcies, Òscar. Doncs ara tindrem a la Marina Ortega, que és alumna en Comunicació Audiovisual. Hola, Òscar, bon dia. Bé, doncs la meva pregunta tracta més sobre els projectes que s'han fet últimament sobre la vostra ONG, com Astral o Tutokima, que tots han estat així en format documental. La meva pregunta és com ha estat el procés de fer una pel·lícula de ficció sobre la teva vida i quin paper has tingut als rodatges o com t'has relacionat amb l'Eduard Fernández, per exemple, que fa el teu propi personatge. Gràcies. Marina, mira, Astral, Tokima, Origen, Cartes Mojadas, tot això són documentals que aviat estaran, alguns ja han estat i aviat estaran a les plataformes digitals perquè el que et deia, no? Perquè, bueno, doncs per intentar explicar d'una altra manera el que està passant, no? Que sembla ser que no és suficient i que els mitjans de comunicació doncs, no fan la suficient incidència perquè la població tingui una idea real del que està passant, sinó que més aviat és el guió o el relat que guanya en el carrer, aquest relat racista que guanya termes. No? El projecte de Mediterrània, que tu dius, fa 4 anys que van venir a veure'm el director Marcelo Barrera i Tono, que és un dels productors, i jo no m'ho he cregut mai. La veritat és que mai em vaig creure que es faria aquesta pel·lícula, perquè fa 4 anys que van venir amb el rotllo que farem una pel·lícula com va començar Open Arms i tal i qual. 4 anys i sempre donant-li voltes a un guió perquè no és, tot i que està basat en fets reals, és ficció, és cinematogràfica, no? Per tant, bueno, jo no m'ho vaig creure mai, va passar el primer any, va passar el segon, però si nosaltres no arribarem, se'ns acabarà la feina, deixaran de fer el que estan fent i no hi haurà ni pel·lícula ni res, fins que un dia em van convidar a dinar i em van dir, mira, et presento a l'Eduard Fernández, que farà de tu, perquè ja la televisió espanyola financia la pel·lícula, i la TV3, i no sé si Movistar, i no sé qui més, i a partir d'aleshores em vaig començar a creure que sí que farien una pel·lícula, però la veritat és que fa molta por que facin una pel·lícula i t'utilitzin, puguin utilitzar el teu nom, la teva persona, perquè hi ha una part de ficció cinematogràfica, no és com els altres documentals que Cartes Mojadas o Tokima o Origen, que és el que graven el que passa. Aquí no, aquí són uns actors i uns figurants que fan... Però bé, doncs la meva participació a tot això ha estat que no sigui un disbarat, que s'ho prenguin en sèrio, que el que està passant és molt seriós, el que va passar és molt seriós i que tinguin el rigor i el respecte. I ha sigut tan així que fins i tot els figurants de la pel·lícula són sirians contractats dins els camps de refugiats de Grècia, que els hi pagaven 150 euros al dia amb un contracte de treball i venien com a extras fent-se la prova de Covid i a pesar de les amenaces de l'extrema dreta, en fi, etcètera. Per tant, això ja va començar a ser real i evidentment, vaig tenir algunes xerradetes amb Eduard Fernández que em va fer molta gràcia perquè es va integrar molt en el paper. M'havia passat algun cap de setmana a casa seva, els dos rellegint el guió, i això no m'agrada, i això jo no puc dir-ho, perquè això no ho he dit mai, i per què haig de dir això? I tots aquests conflictes són curiosos, però t'hi trobes. Ostres, i per què haig de dir això? Si això no ho he dit mai, per què? No, perquè la història del cine ha de tenir un sentit, perquè si no la gent tal... Hòstia, no ho acabo d'entendre. I aquí tenim mils i mils de conflictes. Ha sigut molt divertit, però al final ens hem posat a les seves mans i que sigui el que ells vulguin que sigui. Si en total la pel·lícula representa el que va passar el 2015 i ho fan amb cert rigor i amb cert respecte, doncs em semblarà bé. Tot i que puguin convertir-me en qualsevol, no sé, en qualsevol perfil, perquè segurament s'inventaran coses. Però vaja, si més no, a part de que fa molta por,
també veure el rodatge, jo no havia vist mai un rodatge, veure com es roda, veure com es fa. Ha sigut molt difícil rodar les escenes de rescat al mar, molt. Jo no m'imaginava que això seria tan complicat i bueno, doncs, sin més que res, ha sigut una experiència, no? Gràcies, Òscar. Ara donarem pas a la Núria Mora, que també és alumna del grau de Comunicació Audiovisual. Hola, bon dia a tothom. Bé, de nou, Òscar, moltes gràcies per estar aquí. I la meva pregunta és, quina és l'ajuda més efectiva que podem fer a les persones per a aquesta situació? És a dir, què és el que més necessiteu? I moltes gràcies. Mira, Núria, és una bona pregunta, me la fan sovint, no? Jo crec que el que necessitem, com a resposta ciutadana que som els braços i les mans de la gent que pensa com nosaltres, que pensa que no hem de deixar morir a ningú al mig del mar i que hem d'evitar que la gent mori d'aquesta manera, tot i que no ens posicionem amb el que s'ha de fer amb aquestes persones, això ja ho deixem en mans dels intel·lectuals d'aquest país, que decideixin què és el que s'ha de fer amb la política migratòria, però no obstant, siguin com siguin, vinguin d'on vinguin, pensin el que pensin i vulguin anar on vulguin anar, no cal que morin, no? I això és respectar els convenis i els drets humans, no? I el que necessitem per seguir sent aquests braços executors d'aquesta causa és sentir-nos recolzats. Perquè el nostre equip de voluntariat, la nostra estructura, que és molt petita, necessita sentir-se recolzada. Jo, quan veig una suadora pel carrer d'Open Arms, em fa molta il·lusió. Quan veig algú que porta una samarreta, perquè sé que pensa com nosaltres. Portar aquesta samarreta públicament és posicionar-se davant d'una situació complexa, és no ser còmplice del que està passant. I això és molt important, perquè és la vostra generació la que haurà de defensar els drets humans i millorar-los en un futur. Nosaltres no ho hem sabut fer-ho. La nostra generació ha passat de puntetes. Els nostres avis van crear els drets humans i els convenis internacionals i nosaltres els estem perdent. Per tant, necessitem sentir-nos protegits, arropats, i també passa perquè t'involucris econòmicament, perquè jo sé que posar 10 euros és un sacrifici perquè estem en una situació complexa, però quan tu poses 10 euros en una causa, quan es poses fent un sacrifici de tu, de la teva economia domèstica particular, i dius, ostres, me n'estaré d'això, però poso 10 euros, m'exigiràs que aquests 10 euros que tu posis, que fem el que toca, que estiguem allà, que tal, i et sentiràs partícip de la nostra causa, perquè, en definitiva, a nosaltres tenir aquest vaixell al mar, fer aquests projectes d'origen, anar per les escoles, ens costen diners. Fer aquests 72.000 PCRs que hem fet a tot Catalunya no ens els ha pagat ningú. Els ha pagat la ciutadania, donant-se a tot Espanya. Han pagat que féssim una acció o que ens aboquéssim amb una pandèmia, però necessitem el recolzament. No només veure una samarreta, sinó sentir que tenim moltíssims donants de 10 euros. Jo no vull tenir un donant de 10.000, no vull que el Richard Gere posi, o el Pep Guardiola posi, o el Marc Gasol posi, que en tenen molts. No, vull moltíssims que posin molt poc, perquè això vol dir que estem calant a la societat. Això vol dir que la gent es comença a posicionar, que vol ser part i no vol ser còmplice, no es calla davant d'aquesta situació de vulneració de drets. I això és el que volem. I jo crec, i ho dic d'una forma sincera i honesta, estem en una crisi econòmica, tothom està fotut de calés, que no està en un ERTO està com està, o està a l'atur, però nosaltres hem de seguir fent el que toca. I no podem seguir fent si no tenim aquest recolzament, perquè, evidentment, l'Open Arms costa 7.500 euros al dia. Són moltíssims diners, i hem de seguir demanant, perquè tot ens ho cobren, ens cobren les assegurances, ens cobren el menjar, ens cobren la roba, ens cobren el gasoil, ens ho cobren tot. No us penseu que per ser una ONG ho tenim tot gratis, no tenim res gratis, ens cobren com si fóssim una empresa, i l'únic que tenim és la societat civil que poquet a poquet posa 5 euros, 10 euros o 20 euros al mes, i això fa que puguem seguir endavant. En tots els sentits. Necessitem el vostre acord, però també necessitem el vostre recolzament econòmic, és evident. Gràcies. De res, Núria.
Moltíssimes gràcies, Òscar. Doncs ara ja donarem pas a la vicedelegada d'Empresa i Innovació, Georgia Mioto. Moltíssimes gràcies, Alicia, i per suposat moltíssimes gràcies, Òscar. Tota la resposta ha sigut tan sincera, per almenys jo l'he percebit així, i tan interessants. Ara, jo he rebut moltes preguntes, tant en el xat com via WhatsApp, i intento resumir els temes. I si et sembla, faig unes preguntes jo, però que venen també dels alumnes que estan presents aquí. La majoria de les preguntes estan sobre l'emergència que estan vivint en aquest moment en Canàries. Canàries ara és una àrea protagonista, una regió protagonista per el que fa a l'emigració. S'ha reactivat aquesta ruta migratòria en aquest moment i nosaltres voldríem saber qual és la teva opinió. Per què ara Canària és una altra vegada una ruta migratòria tan important i, sobretot, què tindria que fer el govern, l'administració, per resoldre d'alguna manera aquesta situació o fer que aquesta situació no sigui una emergència tan gran, tant per les persones que arriben com per les persones que viuen en les illes, perquè tenim dos grups que, evidentment, estan sofrint moltíssim i què han de fer les administracions públiques i els governs per intentar que aquesta emergència no sigui tan crua. Òscar, qual és la teva opinió? Bé, com veniu de la comunicació, etc., us seré molt franc i molt directe. Com em demaneu la meva opinió, us la diré. I t'ho agraeixo. Creure-us la informació que us posen davant, creure-us tota la informació com us es posen davant és un error. Aquí està el de l'educació per la llibertat, i necessito el vostre esperit crític. Heu de posar en dubte tot el que se us posa davant, perquè, com us deia, molts mitjans de comunicació, més que informar, dirigeixen les corrents d'opinió. I mentre es parla que a Canàries estan arribant moltíssims caiucos, l'any passat també deien que teníem una invasió, que estaven arribant moltíssims subsaharians en patera, eren el 35 o el 37%. De tota la immigració irregular que arribava a Espanya, els que venen en patera és un 37%. Ni siquiera és la majoria, un 37%. La resta de la immigració irregular que arribava a Espanya venia en avió, més del 70%. Però els mitjans de comunicació només parlaven de les pateres. Per què? Perquè tenen una intencionalitat política, les pateres, perquè s'utilitza la migració com una arma electoralista, perquè hi ha partits que viuen de generar-se, d'estigmatitzar aquesta gent i de dir que és un problema, que la migració és un problema, quan des del 1960 fins a les nostres dades, el 3,4% de la població mundial migra. Des del 1960 fins al 2020, el 3,4% de la població mundial migra. Sempre és el mateix percentatge, 3,4% de la població mundial, excepte els 90, que era la guerra dels Balcans, i el 2015, que és la guerra de Síria, que han sigut dos puntes que han disparat una mica aquest flux migratori. Però el que ha passat des del 1960 fins al 2020 és que la població mundial ha augmentat, però continua sent el 3,4%, la gent que migra. I els africans que volen arribar a Europa no arriben al 18%. El reste de la migració africana és interna. Són desplaçaments interns per Àfrica. O sigui que no és que tota Àfrica vulgui arribar a Europa, no és tot tal com ens ho venen. Què és el que no ens parlen? No ens parlen de l'esquilmada que li han fet a tots els bancs de pesca de Senegal, que és d'on estan sortint aquests caiucos i on nosaltres tenim el projecte Origen en marxa. No estan explicant que 2 pateres es van enfonsar i van morir 480 persones en una setmana, en 10 dies. No estan explicant que nosaltres financem o paguem a tercers països, com per exemple Europa paga a Turquia a través de Grècia, com Itàlia paga a Líbia i com Espanya paga al Marroc perquè frenin la migració, estem exposats als capricis d'aquests presidents de països, menys a Líbia, que és un estat en guerra, que està fallit, però estem en mans de Mohamed VI, que farà el que li convingui per renegociar aquests convenis que té amb Espanya i que no coneixem en quins termes estan redactats.
Però, de la mateixa manera que el senyor Erdogan a Turquia va amenaçar a Europa que deixaria sortir 1 milió de libis si s'oposaven al bombardeig dels kurds, i Europa es va posar de perfil davant de la matança de kurds que va fer el senyor Erdogan per la por de que arribessin moltíssims migrants, doncs què està fent el Sàhara Oriental? Rebent un bombardeig de Marroc. I on estan les notícies que parlen dels saharauis que estan sent exterminats i bombardejats? Què ha passat? Casualment han arribat moltíssimes pateres quan estan pagant a un país perquè eviti de forma irregular i il·legal que vinguin, no? Però, clar, justament, què és el que demanarà aquest senyor, Mohamed VI? Demanarà que Espanya es posi de perfil davant aquesta invasió o aquest assassinat que estan fent amb el Sàhara Occidental. Tots són moviments geopolítics i estratègics. Darrere de cada flux migratori hi ha desestabilització, hi ha grups armats, hi ha explotació o hi ha misèria ocasionada per haver hagut una guerra de molt de temps. Però sempre està Europa darrere de tot això. Europa o les potències nord-americanes o asiàtiques sempre estem darrere. De la guerra civil del Congo pel coltan, de Líbia perquè és productor de gas i de petroli, i el Sàhara, no és cert que el Sàhara no tingui res. El Sàhara té reserves molt importants, no sé si de potassi, de no sé què més, etcètera. O sigui, hi ha tota una sèrie d'interessos geopolítics i normalment del que més es parla acostumen a ser cortines tendencioses i interessades de fer-nos creure o donar-nos una opinió. Jo us poso l'exemple de los guardacostas libios. Tothom ha llegit que hi ha uns guardacostas libios. Si Líbia és un estat fallit, si Líbia és un país en guerra, si no hi ha un estat, si no hi ha un Ministeri de Justícia que garanteixi els drets de tots els seus ciutadans, si no hi ha un govern que controli tot el territori, com pot ser que hi hagi una guàrdia costera? Són grups armats, finançats, vestits i entrenats per Europa per intervenir enmig del mar com a pirates, bloquejar les pasteres que volen arribar a Europa i, per la força i contra la seva voluntat, tornar-les a Líbia, que és un país en guerra, que és un estat fallit. I Nacions Unides què fa? Xiula. I ACNUR què fa? Queixar-se poquet. I clar, nosaltres ja podem queixar-nos per les nostres xarxes socials i denunciar pels nostres mitjans que se matarà el nen que plora o la mare que plora perquè això causa cert morbo televisiu. Però no m'agafaran una entrevista posant a parir al president de la Comissió Europea o explicant que Líbia vulnera, viola, mata, extorsiona i esclavitza a milers de persones per encàrrec d'Express i finançades per la Unió Europea. Clar, això no m'ho trauran. A veure si m'ho posa el senyor de la Vanguardia que està avui aquí, que ho expliqui. A veure si li deixen, o si no, després ja veurem el que em passarà a mi, que després tinc la persecució que tinc. Però això és el que passa, en definitiva. Entrem a Canàries, jo he estat a Canàries, vam estar tot el mes de febrer, març i abril amb l'Astral monitoritzant les arribades a Canàries. Canàries té salvament marítim, que està treballant allà, que rescata a tothom, que surten. Tot i que el Mando Único, que és la Guàrdia Civil, de vegades interfereix les accions que haurien de ser molt més ràpides i contundents, es polititzen perquè hi ha un tricorni a darrere, que no té la intenció de salvar vides, sinó en té una altra. Així doncs, que Marlaska no permeti que els periodistes informin del que està passant, que Marlaska intenti tapar i vulnerar tots els drets d'aquestes persones, com el dret a tenir assessorament jurídic, entre d'altres, doncs diu molt de com es vulneren els drets, de com fins i tot a Espanya, no només a Grècia, perquè després ens agrada molt assenyalar Grècia i dir que Grècia i els campos de Moria i tal, i el que hacen con los refugiados, no sé què, no sé quantos, esos libios i italianos. No, Espanya també vulnera els drets humans i segurament deportarà a moltíssimes d'aquestes persones a un tercer país que no serà el seu, del qual paguem perquè els acullin, siguin d'aquell país o no. Evidentment, vulneraran drets, això està claríssim, vulneraran i pervertint drets. Per tant, al tanto, perquè 2.000 persones no és res, i és molt, 2.000 persones no és res per les Gran Canàries,
i 2.000 persones és una insignificància, ni 2.000, ni 5.000, ni 10.000 per un estat. És absolutament ridícul quan sabem que el 70% de la migració irregular arriba amb avió, per aeroport, que estiguem fent aquesta incidència amb aquests pobres que no poden venir amb avió i s'han de jugar la vida perquè no hi ha vies segures i legals per demanar asil o refugi i s'han de posar en mans de màfies i entregar-se al crimen organitzat perquè no poden tenir un visat per venir amb avió com la resta, com aquest 70% que sí que arriba i del qual no es diu res. I no entenc per què no se'n parla, perquè s'hauria d'explicar clarament que la gran arribada de migració irregular no és en patera a Espanya, i que tots aquests que arriben a Canàries no es volen quedar a Canàries, sinó senzillament Canàries és una escala més dintre del seu recorregut, com ho hauria ser Senegal, com ho hauria ser Marroc, com ho hauria ser Líbia o com Mauritània, etc., perquè ells volen arribar a Holanda, a Bèlgica, a Luxemburg, a Anglaterra, a França, a Suïssa, on tenen un parent, un amic, un conegut que els espera. Què és el que faríem nosaltres si fos el cas, si haguéssim de sortir d'aquest país perquè ens persegueix o perquè nosaltres ho fem d'una altra manera. Ens formem, ens preparem i ens anem a treballar a altres països perquè aquí no tenim futur. I això nosaltres ho podem fer i ells no. Ells ni tan sols es poden formar ni preparar perquè no tenen aquesta possibilitat. Per tant, és mà d'obra senzilla, pura i dura, no gens qualificada. Però nosaltres, aquí a Espanya, sobretot molts estudiants, no troben el seu recorregut professional aquí a Espanya, l'han de buscar a altres països. Però teniu aquest dret i teniu la possibilitat de fer-ho. Si us privéssim d'aquesta possibilitat, doncs us les enginyaríeu per aconseguir, perquè si aquí no teniu possibilitats de tirar endavant, doncs buscaríeu tirar endavant a qualsevol lloc. Però a mi em fa certa gràcia quan jo tinc filles que han estudiat, han tingut la seva carrera universitària i vaig a Anglaterra a aprendre anglès. No, estaves treballant de camarera. O sigui, estaves en un bar treballant de camarera, no estaves estudiant anglès. O sigui, eres un emigrant com qualsevol dels que ve aquí a Espanya i treballa en un bar i que no és d'aquí, intentant fer-te el teu camí a un altre país. Però ho adornem d'aquesta manera. Però la migració és un dret i el desplaçament és un dret que l'hauríem de protegir, no inculpar. Per tant, el que passa a Canàries ja ha passat a Canàries, ja ha passat al sud d'Espanya, ja ha passat a Grècia, ha passat a Malta, ha passat a Itàlia i seguirà passant perquè el 3,4% de la població mundial migra. I passa als Estats Units, passa a Mèxic, passa a tot el món. Perquè hi ha molta inestabilitat econòmica i, perdoneu, però el canvi climàtic farà que 150 milions de persones s'hagin de desplaçar també. I si seguim pujant murs i fent fronteres i fent valles, aquesta gent es desplaçarà per mar perquè no li quedarà una altra. Per tant, això no té pinta que vagi a menys, lamentablement. Òscar, moltíssimes gràcies. Aquesta resposta ha fet veure com la realitat és molt més complexa del que percebim des dels mitjans de comunicació. Ha subratllat quanta responsabilitat tenim en el moment de comunicar en el nostre petit, individualment, en classe, però també en els mitjans, i com els temes es poden veure, les dates mateixes es poden veure de manera diferent i el missatge i la narrativa també és molt important per educar. Jo et faré només l'última pregunta, Òscar, si et sembla, perquè són les 12 i ens havíem compromès a acabar sobre les 12, però els estudiants pregunten, de fet faré 2 preguntes. Si a més d'educar les persones joves, potser tindríem que reeducar les persones que no som tan joves però que tenim una opinió marcada perquè ens han educat així i d'aquest moment com podem reeducar les persones que en aquest moment agafen decisions tant a nivell de voto, perquè quan votem agafem una decisió, com a nivell polític, és a dir, com reeduquem la classe política, però també els individus, els ciutadans, a agafar decisions a la vegada de votar unes persones que, com tu dius, siguin capaços de respectar el dret a la immigració. I l'altra pregunta que et faré és
tots aquests voluntaris, com gestionen a nivell psicològic una tasca tan complexa i tan difícil? Perquè una cosa és veure una pel·lícula i una cosa és actuar en el terreny. Quant difícil pot ser per ells fer-ho? Mira, Georgia, al que et refereixes, jo crec que per combatre aquest relat que hi ha al carrer, aquesta idea prefabricada sobre que el pobre és dolent, sobre que una persona que no parla el teu idioma, que no té cultura, que no té formació, que no té contactes, que no té res, vindrà aquí i et prendrà la feina, tothom que es pugui creure tot aquest discurs, jo li aconsellaria viatjar i llegir. Jo crec que la cultura i viatjar fan molt més que els discursos, veure-ho tu mateix, o sigui, que ens creiem quan diuen no, és que l'economia mundial va mal. No, ojo, l'economia mundial no va mal. Bueno, sí, l'economia mundial va mal des de sempre, perquè el 70% de la població del món viu en condicions de pobresa. Nosaltres només som el 30% de la població mundial. I quan parlem del món, parlem de nosaltres. Ens mirem a l'ombliu. L'economia mundial és la del 30%. O sigui, nosaltres dius amb aquesta gent que viatgi, però que no vagi al Canadà, que no vagi a Califòrnia. No, que viatgi on està el 70% de la població de l'economia mundial, que viatgi al tercer món, que ens desplacem per altres llocs, que veiem com està el món. I si realment som capaços d'assimilar que vivim per damunt de les nostres possibilitats absolutament, que hem pervertit el sistema i el consum de tal manera que perquè les economies es moguin de consumir i sense necessitat. I això, dir-li al jovent que es passa hores als centres comercials costa, però viatjar, dedicar-li temps, dedicar-li un any de la teva vida a fer cooperació internacional et pot enriquir molt com a persona. Jo sempre ho he recomanat. Això de fer família que em va tocar a mi va ser una tasca, una casa, però va ser la pèrdua de temps més gran del món. Hauria preferit anar a fer ajut humanitari a qualsevol país durant un any i mig o dos. I això és el que vull fer entendre. Imagineu-vos que a l'Índia tinguessin els mateixos cotxes per família que a Alemanya. El planeta no sostindria aquesta pressió mediambiental. Doncs a la resta del món, si tots visquéssim al mateix nivell que viu Alemanya, el planeta no sostindria la pressió. Per tant, si només podem viure al 30% a aquest nivell, és que alguna cosa estem fent malament, perquè no estem permetent que l'altre 70% puixi perquè no ho sostindrien. Per tant, estem disposats a baixar de nivell? Aquesta és la pregunta. Perquè si ells no poden pujar al nostre, perquè el planeta no ho aguanta, nosaltres hauríem de baixar una mica per equilibrar que els altres puguin pujar. Ho permetríem? A què estem disposats a renunciar? Hem de canviar moltíssim. Però el consum és el que ens porta on ens està portant. Gràcies, Òscar. Hem de reflexionar perquè, com has dit, la responsabilitat és de tothom, no només de qui toma les decisions a nivell administratiu. I l'última pregunta era... Deixa'm que t'expliqui allò de la psicologia dels... Sí, gràcies. Això et pregunto. Mira, Georgia, és tan dur el que viuen els voluntaris d'Open Arms quan estan al mar, els voluntaris d'Open Arms i els periodistes que ens acompanyen. És tan dur que genera un vincle tan gran entre aquell equip, entre aquella missió. Nosaltres tenim missions, no? Cada missió és un equip que va a mar durant 20 dies. Que portem 78 missions i no s'ha desfet ninguna. O sigui, cada missió és un grup de xat. És un grup de xat, de WhatsApp, que és la missió, la 35, la 36, la 37, així està la 78. No es desfà ninguna. Ningú se'n va de la seva missió i continuen vincles. Això és degut a que les experiències viscudes són del nivell d'una guerra. O sigui, estar en un naufragi on hi ha 114 persones o 119 persones que s'estan ofegant i només són 4 i 2 barques i han estat 2 hores i mitja i se'ls ha mort 6.
i han estat patint i treballant força, això no us penseu que no li afecta a ningú, no? Els primers 3 minuts de veure la catàstrofe un es queda bloquejat, no sap ni què fer. És que no sap ni com reaccionar. Necessites que un veterano et doni una empenta, et digui vinga, a l'aigua, i comença, i ja t'hi poses, no? Però després has de conviure amb tot això, no? I el pitjor de tot plegat és que quan has acabat la feina, quan els has desembarcat a terra i ets conscient que s'han salvat la vida aquestes persones, perquè aquell vaixell estava allà en aquell moment, si no hagués estat el vaixell aquestes persones haguessin desaparegut, quan ets conscient d'això, no tornes a mirar a la classe política de la mateixa manera. Costa moltíssim tornar a la civilització, tornar aquí, costa 3 setmanes adaptar-te a llegir les notícies, els titulars que hi ha aquí quan tu arribes, no? Perquè dius, bueno, no s'estan preocupant d'això, o sigui, totes aquestes persones haguessin mort i no li importa a ningú, ni siquiera els polítics que ho saben. I costa molt creure amb la bona fe d'aquesta gent que ens dirigeix. És molt difícil, això és molt més dur que veure morir, és dur, però no poder creure amb els que realment lideren el teu país encara és més difícil de veure, no? I quan parles amb ells tenen aquesta fredor de viure en una bombolla on només els afecten els 4 problemes més propers que tenen allà al davant i la manca de solidaritat o la poca solidaritat que puguin arribar a tenir davant d'aquestes situacions, perquè són situacions que necessiten un compromís moral i polític, perquè t'has d'identificar molt per defendre aquesta causa avui en dia. Lamentablement, per defensar la vida dels pobres i dels vulnerables al límit i a les fronteres, has d'arriscar la teva, i si no arrisques la teva vida, arrisques la teva llibertat, perquè pots ser encausat per qualsevol grup polític, no? Per tant, tot remou, saps? Remou molt haver vist morir gent, remou molt haver-la rescatat, però també remou molt veure lo sols que estem davant d'aquesta situació perquè tota Europa vol que no se sàpiga el que està passant. Per tant, ningú ens farà costat. Fa por, els hi fa molta por que veiem el que estem veient i que denunciem el que estem denunciant, perquè això significa que quedaran al descobert les maniobres que s'estan fent per intentar que tota aquesta gent no arribi utilitzant tot tipus d'artimanyes polítiques i militars. Per tant, la història, dintre de 20-25 anys, la història ens jutjarà a tots. A tots, per el que està passant. I aleshores ens arrepentirem de no haver-nos posat de la banda de la història que toca. I normalment els perseguits són els que estan a la banda correcta de la història perquè són els que volen que es canvi. I per tant, qualsevol canvi fa por als conservadors o a alguns dels conservadors i això fa que sigui cada cop més difícil. I vosaltres que sou les noves generacions ja us heu de començar a involucrar perquè si no, com us deia abans, sereu còmplices amb el vostre silenci de tot el que està passant. Moltíssimes gràcies, Òscar. Jo vull agrair als alumnes que han participat, Alicia, que és la moderadora, però sobretot vull agrair-te, Òscar, per la teva sinceritat, transparència i generositat en contestar les nostres preguntes, però sobretot per la generositat teva i dels teus equips de fer una tasca tan dura, tan complicada, tan necessària i que, com dius, a vegades no es veu o no es presenta de la manera que es tindria que presentar. Jo em porto a casa 2 conceptes importants, no només sobre aquest tema de l'emigració, sinó en general, que hem d'exercir una responsabilitat tant col·lectiva com individual, perquè cada acció que fem és una acció que impacta les persones, i no només les persones que estan a prop de nosaltres, sinó les persones en general, i que hem d'entrenar un major esperit crític. És més fàcil mirar la televisió o les xarxes socials i acceptar el que hi ha i creure'ns que no posar en dubte la informació, les dates. Això és un exercici difícil, a vegades incòmode, però hem de fer-lo. Així que gràcies, Òscar, t'agraeixo en nom de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna per haver participat a aquesta conversa Blanquerna a l'avantguàrdia i esperem col·laborar més sovint, més endavant. Moltíssimes gràcies, Òscar, per tot.
Aquí ens teniu, Jorge. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres, a tots i a totes, evidentment, per deixar-me participar i per poder explicar el que fem i el que necessitem. Un petó i una abraçada. Gràcies.